Hola, sóc el Jordi, sóc el xef del restaurant Cram. Tenim un tipus de cuina que podríem dir-ne de mercat. Treballem amb producte fresc i variat, producte de quilòmetre zero, molt producte d'aquí, com poden ser bolets, com poden ser fruites, producte d'aquí d'Andorra i, a més, producte de temporada. Tenim Josper, un forn Josper de carbó. La carn i el peix el fem amb brasa i és una de les nostres peculiaritats. A part d'això, el resto treballem amb producte fresc, amb peix fresc cada setmana. Tenim alguna de carn d'Andorra i carn de primera qualitat, portada de baix. Amb la part d'entrants tenim tapes, són petites porcions i provatures. Per exemple, tenim el pa de vidre amb anxoves i pebrots calibats, calamars a l'andalusa, pop fet a la brasa i fet en tèmpora, tots dos amb patata revolcona picanteta de base. Després, en la part de postres, el cheesecake, que sempre està en carta, pastis de xocolata, acompanyat d'un gelat de nata i un crumble de nous. Tenim gelats i sorbets, que això també són casolans. Llavors, per totes aquestes coses que us he dit i que us he explicat, espero que ens vingueu a veure, disfruteu de l'experiència i que us agradi molt. Us esperem aquí al restaurant Cram.